Fill d'exiliats de la Guerra Civil Espanyola, Pere Manzanares va néixer a Perpinyà el 1953. Va estudiar magisteri i exercit de pedagog i activista per la llengua, al territori nord-català. És el fundador de les associacions Arrels i fundador i animador de Ràdio Arrels, que ha contribuït de manera important a l'esforç de normalització del català a la Catalunya del Nord. Fou el primer secretari de la Federació per la Defensa de la Llengua i la Cultura Catalanes. El 1983 li fou atorgat el Premi d'Actuació Cívica de la Fundació Jaume I. El 2015 va impulsar l'entitat SEM Catalunya Nord, que va promoure un manifest a fi de defensar les especificitats de la Catalunya del Nord, en vista a les eleccions departamentals i regionals. A les eleccions municipals del 2020 va ser elegit tinent d'alcalde a Elna i president del Sindicat Intercomunal per a la Promoció de les Llengües occitana i catalana. El 2022, arran de 3 intervencions seves en català, traduïdes seguidament al francès a l'Ajuntament d'Elna, aquest es va convertir en el primer consistori de la Catalunya del Nord que va reconèixer oficialment el dret de debatre en català als plens, malgrat l'oposició dels partits de dretes.